Bon dia, amigues i amics de Compromís. Enhorabona, enhorabona, hem tingut uns resultats excel·lents en les eleccions locals i en les eleccions autonòmiques. Per què? Perquè hem fet un treball magnífic, perquè hem estat ahir al costat de la ciutadania denunciant la corrupció i treballant de baix cap a dalt, al costat de la nostra gent i compromesos amb el nostre país. Ja tocava que unes eleccions foren d'una celebració tan fabulosa com ha sigut esta. I ara, què hem de fer? Doncs això, el cap a la faena, com diu el meu amic Jordi Juan, magnífic resultat el de Tavernes de la Valldigna, i a gestionar la il·lusió que hem generat, que és un material molt difícil de gestionar. Per tant, el cap fred i sobretot no oblidar que estem per a que la gent, per a que els valencians i valencianes visquen millor. I això és el nostre objectiu, la qualitat de vida millore i ajudar sobretot a aquells que més ho necessiten. Enhorabona, companyes i companys de Compromís, ho hem fet molt bé i anem a continuar fent-ho segur. I mentrestant, així, al Parlament Europeu, la feina continua. Esta setmana hem tingut un visitant molt il·lustre, Ban Ki-moon, el president de Nacions Unides, que ens va fer un discurs basat en tres punts fonamentals, tres problemes que ell considera capitals en la humanitat. El primer és l'existència d'aixòs grups extremistes, d'aixòs terrorisme involucrat sota la coartada de la religió o d'alguna idea totalitària i que s'està convertint en un fenomen global i molt perillós. El segon dels punts que hi va destacar va ser el problema de les migracions, dels migrants que moren intentant fugir d'una situació dramàtica a la seva casa. I va ser molt clar, la prioritat de Nacions Unides i dels països desenvolupats ha de ser que aquesta gent no muira, ha de ser que no n'hi hagi més víctimes. I el tercer punt va ser el de la sostenibilitat, la intenció de i va demanar que els països més desenvolupats econòmicament s'impliquen realment en un canvi econòmic que tinga en compte que el planeta Terra és limitat i que estem explotant-lo d'una forma que està alterant el clima, la pluja i que està creant situacions de molt de risc, de molt de perill i fins i tot de molta fam en molts llocs del planeta. La sostenibilitat no és una opció, és una obligació. Nosaltres vam trobar a faltar que es dedicara una part, encara que fora mínima el seu discurs, al gran problema que està darrere de tots estos, el problema de la pobresa en el món, de la gent que no té ni tan sols per a menjar. La gent pobra és la que ha d'emigrar, la gent pobra és la que moltes voltes, sense cap horitzó en la seva vida, s'involucra en aquests moviments terroristes i la gent pobra és la que està patint fonamentalment d'aquest canvi climàtic. Trobarem a faltar una referència a la pobresa, esperem que en altres discursos i que en els objectius de la ONU això no s'oblide. Només hem votat una cosa en aquest Parlament, una única resolució, un manament del Parlament Europeu a la Comissió per a que ampliï el programa de suport al consum de fruita, verdura i llet en els nostres col·legis, en les nostres escoles, perquè el consum de fruita i verdura s'està reduint i això implica també perill per a la salut dels nostres xiquets i dels nostres adolescents. I a més, això implicaria també, si finalment la Comissió Europea ens escolta, que se compraria directament als productors, a les organitzacions de productors, més fruita i més verdura, que ja els vindria bé, però haurien de competir en aquestes cadenes de comercialització que tant ens perjudiquen. Hi havia una esmena molt important, perquè basant-se en això, alguns grups intentaren que sota el parany de donar més llet i més productes lactis se colaren també els batuts, els derivats de la llet, amb cacau, amb edulcorants, etcètera, etcètera. Finalment, gràcies a una esmena del nostre grup, dels Verds, això va ser eliminat. I per acabar, este matí, ara mateix, acaba de vindre de la Constitució del grup de treball dedicat exclusivament a tractar el fenomen terrible de la violència contra les dones. Ja era hora que el Parlament Europeu tinguera un grup de treball específicament dedicat a aquesta lacra, a aquesta misèria moral que encara patim així a Europa i unes conseqüències terribles. Continuarem treballant en això i ja vegeu que sí, l'activitat no para. En este Parlament Europeu, en el vostre Parlament. I no sabeu, no sabeu la de gent d'ací del Parlament que ens ha felicitat. Així ja saben qui és Compromís, qui està darrere de Compromís, la força que tenim i el treball que estem fent. Enhorabona de nou, amigues i amics de Compromís.